especial. Dones de Breda, una vegada més, estem més que orgulloses de que cada vegada que fem algun acte, alguna representació, tinguem l'acollida que anem tinguent cada any. Aquest any potser és més especial perquè hi ha molta gent implicada i esperem que això sigui del vostre gust, del vostre grat, i dius que sobretot ho hem preparat amb moltíssima il·lusió. Esperem que arribi tot l'endins que nosaltres hem esperat. I ara us deixarem la Fina, perquè a la resta tenim feina darrere per controlar tot el que allà dins s'està coent, i la Fina us conduirà tota aquesta desfilada. Una vegada més, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres i gaudiu de la desfilada. Bona nit a tothom. Com ja sabeu, aquest acte és una desfilada de vestits de núvia. Segurament pensareu que això no és res de nou, que ja s'han fet moltes de desfilades de vestits de núvia, però aquesta per nosaltres serà especial. Primer, perquè és la primera que es fa a Breda. Ja s'han fet d'altres desfilades anteriorment, de vestits de paper, de vestits de carrer, de banyadors, de pijames, però mai una desfilada de vestits de núvia. Segon, perquè els vestits que sortiran no són nous. Tots són recuperats, ja s'han fet servir. Els ha portat la filla de tal, la mare de tal, fins i tot n'hi ha d'alguna àvia. Veureu vestits que tenen molts anys, ja que ens remuntarem a l'any 1953. Per tant, més de 60 anys enrere. I tercer, perquè aquest és un acte de festa major. Per tant, no serà una desfilada seriosa, serà una desfilada divertida i entretinguda. Ja n'hem tingut un primer tastet amb l'actuació dels ballarins del grup Blessed Dance Crew. Cada un d'aquests vestits ha estat portat per alguna bredenca en un moment determinat de la seva vida. Bé, potser n'hi ha algun que no és ben bé de cap bredenca, és algú de les Rodalies, però també el considerem nostre. I és que potser el nuvi sí que era de Breda. Cada un d'aquests vestits diu moltes coses d'aquella noia que un dia el va lluir plena de goig. I és que un vestit de núvia parla per ell sol. És capaç de transmetre quelcom sobre la personalitat de qui el va escollir amb il·lusió pel dia del seu casament. Amb aquesta desfilada hem pretès tres coses. Una, poder veure l'evolució en el temps de com es vestien les núvies i, per tant, de com canviava la societat i, sobretot, les dones. Dues, provocar una mica d'enyorança en aquella gent que ja són a la, diríem, edat madura. I tres, connectar a les noies més joves amb el passat i, potser, amb el que va sentir qui va portar abans aquell vestit que ara elles lluiran. Moltes noies jovenetes que deien molt llunyà vestir-se de núvia, avui ho faran. I la veritat és que a totes els ha fet molta il·lusió, especialment aquelles noies que es posen el vestit de casament de la mare o potser de l'àvia. Ja no en parlem de la mare o de l'àvia que avui veu com una nova generació porta el seu vestit, encara que només sigui com a model. I bé, un cop fet aquest prolegòmen, comencem ja amb aquesta regressió en el temps. Anem-nos-en al passat per anar-nos acostant, mica en mica, al present, a través de les núvies. La primera núvia de totes, de la que no s'ha trobat mai res que indiqui que es va casar, però tots donem per fet que, d'alguna manera, sí que es va casar.
per no allargar-nos massa, perquè des de l'era del paradís fins avui hi ha molt de temps, ja anem a mitjan del segle passat. Ens n'anem als anys 50. Sie blieben dann schweigen, an 3 Tage kochten, aber das kommen wir gleich. Da sagten wir noch wiedersehen, ich gerne würde mich mit dir gehen,
For me it's true, it never seemed so right before. Saturday day to find some clever lines to say and make my meaning come true. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone. The time is like a perfume fills my head, the stars are red and the night is Bé, en els anys 70 es va produir un gran canvi. En els grups vestits del començament d'aquesta dècada ja es veia que alguna cosa anava canviant en la mentalitat de les dones. cosas que en mi adolescencia fui a soñar. Capricho fue que sin querer ya preparaba este amor. Por eso así yo te lo cuento y te lo canto a media voz. Por eso así yo te lo cuento y te lo canto a media voz. Y mis manos en tu cintura, pero mírame con dulzor, porque tendrás la aventura de ser tú mi mejor canción. En chicas que yo conocí y amando tuyo yo busqué. Y cuando al fin yo te hallé en tu pesar ya pude comprender que
iluminaba mi soñar. Mas este amor es una pena, que siendo hermoso tenga un final. Mas este amor es una pena, que siendo hermoso tenga un final. Y mis manos en tu cintura, pero mírame con dulzor, porque tendrás la aventura de ser tú mi mejor canción. Y mis manos en tu cintura, pero mírame con dulzor, porque tendrás la aventura de ser tú mi mejor canción. His care is non-stop, and even laboratory smile. Somebody cares. My baby don't care. No. Baby just can't care for. He don't care for hard time places, and he's not style. And even up to smile. Something he can't sleep. It's something he can't see. I wonder what's wrong.
Magnífica actuació del nostre grup d'animació. Seguim. A vegades ens sembla que tots els casaments es celebren quan fa bon temps. La primavera, l'estiu, alguna la tardor... Però, certament, a l'hivern també hi ha casaments. Ara els veiem. Special.
saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your phone, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. I've seen this room and I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on marble arms, but love is not a victory march. It's a cold and it is a broken hallelujah. Hallelujah. Well, there was a time when you let me know what's really going on below. Now you never show that to me, do you? Remember when I moved in you?
colors i en complements diferents. To
should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea. I won't cry, no I won't shed a tear, just as long as you stand by me. And darling, stand by me, oh, stand by me, oh, stand now, stand by me, stand by me. And the land is dark, and the moon is the only night we'll see. No, I won't be afraid, oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, stand by me. Should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea. I won't cry, no I won't shed a tear, just as long as you stand by me. And no, stand by me.
Bé, en un casament, el centre d'atenció són els nuvis, per descomptat. Però no tenen per què ser ells els únics protagonistes. Aquells amb qui es comparteix el dia a dia, que sempre són allà per fer-vos companyia, també poden ser presents en els moments especials. It's very, very extraordinary. It's even more than anyone that you know and love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Love can make it, take my heart and please don't break it. Love was made for me and you.
every sight and every sound. And I don't know if I'll be a fool, don't know if I'll be wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I'm looking for life. Love's in the air, in the whisper of a dream. Love's in the air, in the thunder of the sea. And I don't know if I'm just dreaming, don't know if I feel safe, but it's something that I must believe in. It's there when you call out my name. Els temps anaven canviant i els costums i les tradicions de vegades es deixaven de banda. Va arribar un moment en què els matrimonis civils s'anaven imposant. Era un canvi important i radical. Però malgrat tot, la il·lusió de les noies per lluir un vestit especial hi era igual, i això encara es manté a dia d'avui. El vestit de núvia sempre haurà de compartir protagonisme amb un altre tipus de vestit, però també vestit de núvia al cap de la fi. El vestit del casament o vestit de núvia no es perdrà. Every moment spent with
els propers anys ja no seran com els que hem vist fins ara. Un nou estil s'està imposant i ara en veurem una mostra. Això ja va arribant al final, però tranquils que encara queda. Encara queda temps. L'acte no s'ha acabat. La desfilada, sí, perquè us hem mostrat ja 54 vestits que teníem preparats. Han estat colors molt diferents, de tots colors, de totes formes, des del negre dels temps més difícils i de màxima austeritat, fins a la sumptuositat del vermell i passant per el blanc de sempre,
pel beix, el verd, lila, blau, gris, granate, models de princesa, de conte de fades i vestits moderns, informals i desenfadats. Ara els podrem veure tots plegats.
de fotos on podeu veure tots els vestits que han desfilat. Hi trobareu la foto de cada vestit, però és la foto de la núvia autèntica, la del dia que es va estrenar aquell vestit per primera vegada. El trobareu aquí fora. I finalment només ens queda donar les gràcies. En primer lloc, a totes les núvies que ens han deixat el vestit. Algunes d'elles amb molta emoció. No és per res, però és el vestit de la presidenta de l'associació i de la subpresidenta de l'associació. I de la vicepresidenta de l'associació. D'aquests 4 vestits, hi ha 50 propietàries de 50 vestits. Aquí els donem les gràcies, malgrat que no poden pujar a l'escenari amb la seva còpia. Llavors, en segon lloc, donem també les gràcies a totes les noies que han estat voluntàries per fer de models. També a tothom que ens ha ajudat a preparar aquest magnífic acte. Fotografia Marta López, estètica Marta, perruqueria Esther, perruqueria Percet i Rosa Perruquers ens han ajudat molt, molt, molt. Perquè són 55 pentinats, moltíssimes fotos, 55 noies maquillades, i això és molta feina. Des de les 9 del matí fins pràcticament a les 10 del vespre. També a tota la gent que ens ha deixat tot el que hem hagut de menester. Una corona, un vel, unes sabates, tot. El Cercle Obradenc per disposar d'aquesta magnífica instal·lació. I per descomptat, i sobretot a tots vosaltres. Benvinguts conciutadans, que ens doneu suport en tot allò que preparem. Esperem i desitgem que hagueu passat una magnífica estona i que hagueu disfrutat d'aquest acte de festa major. Ara havia de convidar a les meves companyes de junta a pujar a l'escenari, però ja hi són. Però que s'acostin, que n'hi ha que estan amagades, sisplau. Tenim alguna que és vestida de núvia, per tant, no porta la samarreta identificativa. Sabem que Dones de Breda és l'entitat organitzadora d'aquest acte. Ara passo, jo us acomiado, moltíssimes gràcies, passo el micro a la presidenta que us dirà adéu-siau. Bé, fins aquí ha arribat aquest acte que, com sabeu, és com tots els actes de la Festa Major que patrocina l'Ajuntament de Breda. Nosaltres hi hem posat tot el nostre bon saber, hem comptat amb la col·laboració de moltíssima gent del poble, com heu vist, i també de fora,
I esperem que us ho hagi passat tan bé com nosaltres, perquè hem treballat, la veritat és aquesta, però també hem disfrutat. I ara, per celebrar-ho tots plegats, un casament no es pot acabar si no hi ha un bon postre. Per tant, no sé si per tothom, però no us mogueu perquè almenys per una majoria potser sí que tindrem un final dolç. Per tant, moltes gràcies a tots i encara que ja siguem a les acaballes, bona festa major!